Bueno, primer de tot, és obligat donar les gràcies als organitzadors per haver-me convidat a participar en aquesta taula, primer a les jornades i també en aquesta taula tan interessant que és sobre un tema que de màxim interès per mi també. No? També felicitar per el nivell aconseguit a les comunicacions que ha hagut fins ara, que espero mantenir, espero que no baixi després de la meva intervenció. I a tots vosaltres per haver arribat fins aquí, que tampoc és fàcil després de dinar. Bé, bueno, la meva intervenció és complementària del que s'ha explicat fins ara. Jo crec que dona continuïtat al que explicava el Joan Carles, que és el tractament dels delinqüents sexuals en el context penitenciari. Del que us parlaré és d'un programa concret i de la filosofia a la que respon, que és el programa Cercles, que ja aquest matí ja s'ha esmentat i aquesta tarda també. Jo suposo que tots els que estan aquí, o una gran majoria, han sentit parlar del programa Cercles i tenen una idea aproximada. Bueno, veig aquí voluntaris, persones que participen en el programa, que segur que ho coneixeu molt bé, però en general portem com a quasi quatre anys, parlant del programa i hem fet molta difusió. Així que explicaré en síntesi en què consisteix, però sobretot m'agradaria avui insistir en el per què. Per què fem Cercles, què és el que aporta, què és el que afegeix, quin és el valor afegit d'un programa com aquest, com vam arribar també a descobrir que aquesta era una bona iniciativa per millorar, per enriquir el tractament que ja s'estava fent, i també respondré a, jo diria que la pregunta que se'm fa quan se m'encarrega fer aquesta part d'intervenció a la taula redona, que és respostes restauratives. És a dir, faré un breu apunt de quina relació veig jo que té el programa Cercles amb el que són les polítiques de justícia restaurativa. I sobretot, sense parlar com a expert, però sí que m'agradaria que fos una de les parts del debat. No? Bueno, primer de tot constatava el que jo crec que ja és una evidència. Sabem que, com ha explicat Joan Carles i com s'ha explicat, suposo, aquest matí, sabem que el tractament dels delinqüents sexuals en un context penitenciari és efectiu per reduir la reincidència. Això que per nosaltres ja és molt evident, no sempre ho és. Jo recordo que encara hi ha moltes persones que ens diuen no, però què feu tractant delinqüents sexuals si tots tornen a reincidir? Els meus familiars, o sigui, jo he rebut bronques importants de la meva família dient-me però com els deixeu sortir de permís, no? Si ja sabem que tots tornen a reincidir. Bueno, no tots, com sabeu, tornen a reincidir. Si fem tractament podem reduir la reincidència, però a més sabem, i és un fet constatat, que podem reduir més encara la reincidència dels delinqüents sexuals si el tractament té continuïtat en contacte amb el medi social, en contacte amb la comunitat. Hi ha moltes evidències respecte a això, però a mi m'agrada especialment aquesta. Aquesta gràfica representa un estudi que vam fer, una revisió dels estudis sobre l'eficàcia dels tractaments amb tot tipus de delinqüents que van fer Andrews i Bonta, que com la majoria sabeu són dos dels investigadors en criminologia que van postular el model de risc, necessitat, responsabilitat, que és un dels models pels que més comunament acceptats actualment. Llavors, Andrews i Bonta revisen l'eficàcia dels programes de tractament de delinqüents i constaten que hi ha alguns programes que, com són aquests, que fins i tot poden incrementar la reincidència, i alguns que tenen un efecte en reduir la reincidència molt, molt, molt baix, uns altres moderat i uns altres molt alt. Evidentment, el que ens demostren per la revisió dels estudis és que aquells programes que compleixen amb els tres elements del seu model són els que més potència tenen per reduir la reincidència. Ara bé, com veieu aquí, hi ha una barra blava i una barra vermella. La barra blava
són els programes que es fan a la comunitat. Llavors, l'evidència el que ens diu és que, és cert, podem fer tractament dintre de la presó i podem, i els interns o els penats que han rebut tractament reincidiran menys. Però si a més continuem amb el tractament fora de la presó, reduirem molt més la reincidència. Llavors, una de les raons per les quals vam arribar al programa Cercles és perquè vam trobar que podia ser una bona forma de donar continuïtat al tractament en el context comunitari. Perquè, clar, la pregunta és, molt bé, donem continuïtat als tractaments que es fan a la presó, el programa SAC, i continuem fent al carrer. Però ha de ser igual? És a dir, en un context comunitari ha de ser igual la intervenció que en un context, que en un context de presó, de règim ordinari, o ha de ser diferent, o ha de tenir components diferents? Això, doncs, aquesta pregunta ens la fèiem especialment durant el temps que vam estar treballant, i parlo en plural perquè és un equip els que vam treballar amb l'adaptació del programa Cercles aquí a Catalunya. Bueno, el primer interès va ser quan vam començar a treballar en un centre de règim obert, en una presó de règim obert. Era la presó de règim obert, que ara ja no hi és, però que estava a l'edifici de la Model. I aquí treballàvem amb un grup d'uns 20-25 penats que estaven cada dia fent vida en semillibertat, que estaven cada dia al carrer, un grup de 20 o 25 que havien estat condemnats per delictes sexuals i que alguns d'ells tenien un risc moderat o alt. Llavors ens preguntàvem, bueno, i com hem d'intervenir amb ells? I sobretot sabent que el tractament no s'acaba quan s'ha acabat el tractament que es fa, el programa SAC dintre de la presó. Com podem treballar al carrer, no? I per saber com havíem de treballar en un context comunitari, vam acudir a tres fonts de coneixement. Una va ser la nostra experiència de treball amb molts casos de delinqüents sexuals que van estar amb nosaltres sortint cada dia al carrer i tornant a la nit. Una altra és la investigació general, la investigació internacional, què ens diu? I una altra és, vam pensar, bueno, i per què no? Per què no investiguem nosaltres aquí? La primera pregunta de les nostres investigacions que es van fer va ser quants són, quina és la taxa de reincidència? I després ens van preguntar per què i després ens van fer altres preguntes que ja anirem veient, no? Primer, l'experiència. La nostra experiència, hauríem de dir que quan treballes amb delinqüents sexuals, potser també passa amb altres delinqüents, no? Però especialment amb delinqüents sexuals que venen de la presó, que han fet el programa SAC i que són progressats a règim obert, ens trobem com si estiguéssim davant d'un iceberg, d'un iceberg. És a dir, hi ha una petita part que veiem i hi ha una gran part submergida que no veiem. M'explico. L'experiència, el tracte amb els interns, amb els que treballàvem i amb els que havíem de fer tractament, ens donava certes informacions, certes conclusions, ens portava certes conclusions que es repetien i que es repeteixen, crec. La primera és que estem amb una persona que ha fet un gran progrés dintre de la presó, que s'ha esforçat molt. Sabeu que el programa SAC és intensiu, toca aspectes tan importants com la consciència emocional, l'empatia amb la víctima, la prevenció de recaigudes. Havíem fet un gran progrés i havíem passat molts anys a la presó, alguns 20 anys a la presó, sense sortir o només sortint de permisos. Llavors, quan arriben a una situació de semillibertat, és com si ja haguessin fet el que havien de fer i ens diuen, mira, jo ja he fet el tractament, jo ja estic cansat d'explicar a un psicòleg, a un altre psicòleg, a un altre psicòleg què és el que vaig fer. A mi, jo ja he fet el que havia de fer, jo ja, quasi ens deien, jo ja m'he rehabilitat. O sigui, que no em tornis a fer passar pel mateix. També ens deien, i no, jo ja tinc molt clar, estic molt segur que no reincidirem. A vegades de forma més elaborada i a vegades de forma tan simple com, bueno, jo el dia que vaig fer el delicte, jo em vaig emborratxar, ara no ho veig, per tant ja no reincidiré.
Llavors, un altre dels aspectes que es veu de forma repetida és la minimització del risc. També no deixem d'estar en una presó i això comporta una dificultat especial a l'hora de treballar problemes humans, a l'hora de fer tractament amb persones que, a més, estan sotmeses a una situació, diguéssim, de control. No? El mateix psicòleg que li fa tractament a un delinqüent sexual és el mateix psicòleg que podrà decidir si surt de permís, si el cap de setmana es queda a dormir a la presó o si les coses van malament, si torna a la presó de règim ordinari. Llavors, i a més, són persones que venen d'haver estat institucionalitzades durant 10, 15, 20 anys. Per tant, han après a ser molt instrumentals a l'hora de buscar les coses. És a dir, per exemple, ells a vegades trobaven paradoxes del tipus de jo vaig fer el programa SAC perquè havia de sortir de permís o jo busco feina perquè és que si no, no tindré la llibertat condicional. I deies, bueno, espera un moment, o sigui, tu busques feina perquè jo buscaria feina si jo no tingués feina perquè tothom ha de treballar, se suposa que és una cosa bona, no per complaure'm a mi, no? Llavors, la relació és una mica artificial. També un cert victimisme, o sigui, una part del discurs que trobes molt repetit, molt repetida també és, bueno, sí, jo, evidentment hi ha una víctima, això va passar fa 20 anys, però jo he estat 20 anys que jo he patit molt. Jo m'han separat de la meva família. Jo no he pogut veure els meus fills créixer. Diguéssim que es posen en una postura un tant egocèntrica. No? I clar, després de 20 anys, imagineu que us passeu 20 anys a la presó condemnats per haver violat algú i que ara sortiu i que heu de buscar feina, la vida, com deia Santiago aquest matí, la vida ha seguit el seu curs, les persones amb les que tenia vincles han seguit el seu curs i jo m'he quedat com aturat. No? I a més surto amb el bagatge, amb la maleta de que sóc un delinqüent sexual, que vinc de la presó i a més el delicte perquè he estat a la presó és un delicte sexual. Llavors, per aquesta i moltes altres raons, el suport social és molt pobre, és molt baix. D'altra banda, sota la part oculta de l'iceberg estarien coses com què fa en la vida quotidiana, què fa el dia a dia. Quan els preguntàvem, bueno, i tu què fas els caps de setmana? Estic amb la família. I, bueno, i què fas amb la família? Bueno, doncs estic amb ells i tal. No traiem res, no costa molt treure més informació de què fan durant la vida quotidiana, com són les seves relacions, quins conflictes tenen amb les persones importants, com se senten, què els fa por, quan tenen ràbia i què els fa sentir ràbia, a quines situacions i conductes de risc s'acosten i, sobretot, la seva sexualitat. O sigui, són persones que molts d'ells, un dels factors que ha intervingut en el delicte són les parafílies, una hipersexualització. I resulta, jo recordo les reunions d'equip que teníem de revisió de casos, que s'explicava tot de la persona, però no es parlava del sexe. I a vegades, i als meus companys d'equip els preguntava, però és com un àngel que no té sexe aquesta persona o té una vida sexual? I com és aquesta vida sexual? I és molt difícil. Realment és molt difícil que li expliquin a la institució totes aquestes coses i que la institució pugui saber alguna cosa sobre això. Què ens diu la investigació? Sobretot pel que fa als factors de risc. Mireu, aquests són alguns dels factors de risc dinàmics, els que podrien canviar o es podrien treballar amb la intervenció. Alguns dels factors de risc que hi ha més evidència de que si estan presents en una persona que ha fet un delicte sexual té alta probabilitat de reincidir. Un d'ells és la indiferència per les altres persones, aquesta postura egocèntrica que us explicava abans, sentiment de greuge o d'hostilitat, el victimisme. No? Sí, molt bé, però la societat em rebutja, jo he patit molt, no em donaran mai una feina, jo estic etiquetat i he viscut això amb un sentiment de greuge. Influències socials negatives o aïllament social, és a dir, quines
moltes vegades molts dels entorns, que pobres entorns de relació, de suport social que tenen els penats o les persones que han comès un delicte d'aquest tipus, són famílies o amics que d'alguna forma justifiquen el delicte o que donen suport a algunes actituds favorables al delicte. Perquè és molt difícil pensar que el teu marit, que el teu fill, que el teu germà és una persona que ha pogut fer quelcom tan greu i tan dramàtic i haver fet tan mal. Llavors tots, perquè és humà, intentem suavitzar la visió i millorar la visió que tenim de les persones que estimem. No? Pobre capacitat de resolució de problemes, o sigui, en part perquè han estat institucionalitzats, però també per manca de competències. Diguéssim que gestionen la seva vida quotidiana, què faig si no arribo a final de mes, com busco un pis, he tingut un problema amb la meva dona, com ens podem reconciliar, el meu fill té problemes a l'escola, gestionen molt malament els problemes de la vida quotidiana i les emocions. Les emocions, quan són emocions d'ira, de ràbia, de tristesa, d'ansietat, moltes vegades la resposta és molt disfuncional, és resposta que a vegades és molt externalitzant, sabeu, molt, pues, consumir drogues o reaccionar de forma immediata, o a vegades la mateixa sexualitat, ja sigui no desviada o desviada, és una forma de compensar les alteracions emocionals. No? Actituds favorables al delicte, preocupació per la sexualitat, és a dir, és un factor de risc molt important. Allò que passa amb algunes persones que han fet aquests delictes, que és que tenen una vida sexual i una preocupació sexual i una activitat sexual molt més intensa que el que seria la norma, no? I la negació del risc, que ja l'han comentat. Llavors, amb tot això, amb aquests antecedents, vam decidir anar a preguntar a un grup d'interns que teníem a la presó, que havien estat a la presó, havien sortit en llibertat i havien tornat a cometre delictes. Suposo que tothom s'ho ha preguntat alguna vegada. Jo tenia moltes ganes d'anar i preguntar-los, entre altres coses, escolta, però si tu sabies el que passa quan fas un delicte d'aquest tipus, si tu sabies tot el que podies trobar, que podies tornar a la presó, per què has tornat a reincidir? Què t'ha passat? No? Com era la teva vida, les teves emocions, les teves relacions durant el temps previ al delicte? I bueno, el que vam trobar és molt semblant al que ens diu la investigació internacional, però ho vam trobar en població amb la que treballem. Aïllament social, estrès, temps lliure sense propòsit, és a dir, no sabien com ocupar el temps lliure o simplement anaven a caminar o a conduir sense rumb fix, activitats de risc, actituds que justifiquen el delicte. Com per exemple una actitud típica que justifica el delicte és, bueno, és que un home ha de dominar la relació i ha de dominar en la relació sexual també. Per exemple, aquesta és una actitud que ens trobàvem, entre altres moltes, que poden justificar els delictes. No? Però també el que vam fer va ser buscar a subjectes que estaven en semillibertat o en llibertat pràcticament, perquè estaven en llibertat condicional i portaven temps sense reincidir. Escolta, la pregunta aquí era, per què no has reincidit? Què ha passat en la teva vida perquè no hagis reincidit? I, bueno, i ens trobàvem que la seva xarxa de suport social havia millorat, que ocupava millor el temps lliure, que evitaven activitats de risc, que l'estrès havia disminuït i que ells mateixos es veien que havien fet un canvi, que havien fet una millora. Llavors, la conclusió de tot això és, bueno, doncs ja sabem quins són els factors de risc, l'aïllament social, la gestió de les emocions, l'ocupació del temps lliure, les relacions amb els demés i sobretot el que canvien els que no reincideixen. Doncs anem a veure com podem treballar això. I a més, resumint molt, el que vam veure és que el que havia canviat amb aquells que no havien tornat a reincidir coincidia molt amb el que ens diuen les teories del desestiment o el model del desestiment, i és que aquestes persones han millorat el seu capital humà, per exemple, han millorat la seva capacitat de resolució de problemes, la seva consciència emocional, que són coses que es treballen al programa SAC, però també havia millorat el seu capital social, és a dir, el seu entorn s'havia enriquit amb més persones que tenien influència important sobre ells i una influència en la direcció
de prosocial. No? I, a més, això creava més oportunitats de conducta prosocial, més oportunitats de tenir, de disfrutar del temps lliure, per exemple, d'una forma positiva, d'una forma constructiva. I molt important, també, un canvi en la identitat personal. Sense això és molt difícil que una persona desisteixi del delicte. És a dir, jo em veig ara amb una... les persones que han desistit es veuen com algú que ha fet el que ha fet mal, que es fa responsable del que ha fet en el passat, però que ha fet un canvi i que està compromès amb aquest canvi i que ara ja no és el mateix que era en aquell moment. Llavors, 5 minuts. Llavors, com podem millorar el capital humà, com podem millorar el capital social i les oportunitats i com podem promoure un canvi en la identitat personal? Doncs amb el programa Cercles. Aquests serien els objectius que perseguim, però bueno, ja són coses que ja hem dit. Aquest matí heu vist l'esquema de quina és l'estructura d'un cercle. L'estructura d'un cercle, bàsicament, l'element bàsic és un membre, el que anomenem un penat per un delicte sexual, que anomenem membre central, un grup de 4 o 5 voluntaris que fan un grup, configuren un grup amb ell i que treballen amb ell, donant-li suport, fem coses que després veurem, i un coordinador, que és un professional, que s'assegura que l'activitat dels voluntaris vagi en la línia que ha d'anar, i un cercle extern, que en el nostre cas seria l'equip de llibertat condicional, podria ser l'equip del centre obert o podrien ser altres recursos, amb els que es coordina el cercle intern. Què fa un cercle? Doncs mireu, ho podem explicar molt llarg o molt curt, però explicat de forma curta destacaríem el que és molt important. Potser una part de les més importants és la relació i el vincle que s'estableix entre una persona que ha fet un delicte d'aquest tipus, que comença a sortir en semillibertat, i un grup de ciutadans, de persones, un estudiant, un jubilat, una persona que treballa, un home, una dona, persones diverses que representen el que hi ha a la comunitat i que es relacionen amb ell i que en definitiva li transmeten un missatge. Com a persona, nosaltres t'acceptem, tens dret a una altra oportunitat, estàs fent un esforç per canviar i, per tant, ets acceptat com a membre del nostre grup, però serem implacables si tu et desvies o si tu et vas fent canvis que et porten en la direcció de cometre un nou delicte. No? L'ajuden a ampliar la seva xarxa de suport social, a fer activitats, a enriquir el seu temps lliure i també li demanen responsabilitat. Diguéssim que són els representants de la comunitat que li diuen: tu ets responsable dels teus delictes, pensa que no estàs només tu, sinó que hi ha una víctima i per això que sàpigues, perquè això és transparent, que quan veiem que s'incrementa el risc, llavors ho posarem en coneixement del que s'anomena el cercle extern. Això ho compartirem amb les persones que s'ocupen del teu control. Però clar, fan totes aquestes coses i què és el que fa funcionar el cercle? Doncs jo crec que el que fa funcionar el cercle són diverses coses, però una d'elles és aquest vincle personal que s'estableix entre algú que ha fet un delicte i persones que desinteressadament i que a més són representatives del que hi ha a la comunitat estan disposades a apostar per ell, però a estar sobre d'ell també, a fer control social informal. No? El vincle personal és un dels elements de canvi més importants. Altres principis actius els teniu aquí. Però penseu en vosaltres mateixos. O sigui, el que més ens ha transformat com a persones, el que més ens ha motivat com a persones a canviar, ha sigut les relacions importants que hem tingut en la vida. I el mateix passa amb els delinqüents sexuals. Bueno, des de finals de 2013 fins ara hem començat 13 cercles, actualment funcionen 4. Jo voldria destacar que hi ha hagut 54 persones que s'han format com a voluntaris i que s'han compromès amb aquest projecte i que ara estem iniciant amb el centre d'estudis
un estudi d'avaluació per comprovar la seva eficàcia. Tenim dades de la seva eficàcia especialment a Canadà i resumint diríem que aquí teniu les dades, per exemple, una de les avaluacions, avaluacions que comparen penats que van passar pel programa Cercles i els que no van passar pel programa Cercles, i veiem que en un estudi els que havien fet el programa Cercles va reincidir un 5% i els que no un 16%. 2,3%, 13%, bueno, ho teniu aquí. Però a mi em sembla més interessant encara una investigació que van fer els que fan els nostres companys, que fan el mateix que fem nosaltres però a Holanda, no? Van fer una investigació qualitativa sobre quins canvis es produeixen amb el penat, no? I són aquests d'aquí, o sigui, constatat amb l'estudi qualitatiu de 21 cercles, 10 a Gran Bretanya i 11 a Holanda. Autoregulació, habilitats socials i relacionals, coses tan importants com que el canvi que es produeix gràcies al cercle és que el penat passa de pensar, bueno, jo tinc molt fotut i a mi sempre tindré rebuig, a pensar que jo puc ser part de la societat i jo sóc valorat pels altres i estar més obert i tenir més competències per relacionar-se amb els altres i tenir més autocontrol. Llavors, finalment, justícia restaurativa. Com que me mira malament Marta, no? Perquè ja hem acabat el temps, només per resumir, us volia comentar de la justícia... O sigui, respecte a com s'integra dintre d'un model de justícia restaurativa a cercles, què és el que em va fer pensar a mi en aquesta qüestió? Tinc una companya que un dia em va preguntar, escolta, però per què dieu que cercles és un dels programes que estan en la línia de la justícia restaurativa si no hi ha mediació amb la víctima, si no hi ha reparació a la víctima? No? Llavors, buscant informació, vaig trobar una definició de justícia restaurativa que és la que teniu aquí, no? Que és un procés que es du a terme en el qual totes les persones afectades pel delicte tenen veu en la resolució. És a dir, és molt diferent a un model o un enfoc en el qual o és el jutge o és l'especialista, el tècnic de la presó el que intervé per reduir la reincidència. Aquí impliquem a més parts. I després que s'entra en l'atenció a la víctima, la responsabilitat del delinqüent i la restauració de la comunitat i reparació del dany causat. I jo crec que Cercles compleix una part important d'aquestes condicions. I una altra definició d'un model d'una intervenció restaurativa és buscar l'equilibri entre cobrir les necessitats de les tres parts en conflicte, que són el delinqüent, és la víctima, però és la comunitat també, no? I si penseu en el que necessita cada part o en el que pot ser bo per cada part, diríem que el delinqüent necessita rehabilitació, que l'ajudin a dur a terme una vida satisfactòria, quan surt en llibertat necessita acceptació, però també necessita fer-se responsable davant de la comunitat a la que tornarà. La comunitat, hem vist la llei Megan i totes aquestes mesures d'un delinqüent sexual que pica les portes i diu tens un veí que és un delinqüent sexual. Creiem que això el que genera és alarma social, por, inseguretat i és més positiu per a la comunitat que una part de la comunitat almenys, que són els voluntaris en aquest cas, prenguin una postura activa i sàpiguin que poden tenir control per gestionar aquest conflicte i per participar de forma activa en la resolució d'aquest problema que preocupa tant a la societat. I ja sabem que la víctima, el dany, és molt difícil de compensar, però per les víctimes jo crec que és important, i alguns estudis ho confirmen, saber que el delinqüent, el que t'ha fet tan mal, finalment s'ha fet responsable i ha fet un camí de... s'ha fet responsable del mal que ha fet i ha fet un camí de reparació o de reconduir aquest mal que ha fet i sobretot no tornar a fer aquest mal. I llavors, si em permeteu... Bueno, llavors, us poso aquestes dues fotos perquè és un exemple de com la comunitat... Aquest és un programa de rehabilitació, és un programa de reinserció,
però en el que impliquem molt a la comunitat. No? Aquesta és una mostra dels primers voluntaris que van fer la primera formació i aquesta és una mostra de les campanyes que hem fet amb els mitjans de comunicació per transmetre una informació, una visió diferent del que és el tractament dels delinqüents sexuals. Jo només volia acabar ja, i de veritat que acabo només destacant algunes de les coses que jo he après del programa Cercles. I la primera és que durant molt temps hem treballat la rehabilitació de les presons pensant en com millorar el capital humà, però que tan important com desenvolupar el capital humà, és a dir, les competències personals, habilitats socials i demés, és desenvolupar el capital social, és a dir, aquelles persones que t'acompanyaran perquè tu puguis posar en pràctica allò que has canviat, allò que has millorat. No? Que els vincles humans, els vincles entre persones, és un dels elements clau per fer un canvi en la identitat narrativa, un canvi d'actitud, un aprenentatge. És a dir, les persones que ens fan canviar, una de les coses que ens fa canviar són les relacions amb les persones del nostre entorn, les persones que són importants per a nosaltres i que no són professionals, que són persones en les quals hi intervé afectivitat, suport, confiança i totes aquestes coses, que es pot donar amb professionals, però d'una altra manera. Un altre tema molt important, una altra qüestió molt important que jo he après és que sabeu que el model predominant durant molt temps pel tractament de delinqüents sexuals és el model de prevenció de recaigudes. Prevenció de recaigudes significa, ojo, vigila, perquè aquestes són les situacions de risc i això ja has d'estar alerta a les situacions de risc i les has d'evitar. Has d'evitar que vagin a més. Llavors, a les persones potser enfatitzem el missatge de tot allò que has d'evitar, però clar, els delinqüents sexuals tenen moltes coses en comú amb la resta de la població. I una de les més importants és que el que volen és una vida satisfactòria, volen ser acceptats, volen sentir-se competents, volen sentir que tenen autonomia, volen trobar relacions afectives i, per tant, hem de treballar la prevenció de recaigudes, però hem d'ajudar, hem de donar suport perquè puguin desenvolupar una vida satisfactòria. I finalment, l'altre aprenentatge que he obtingut és que hem de treballar en el context de la presó, però sobretot si volem que això tingui un impacte important a les persones, hem d'anar allà on es produeixen els conflictes, on es produeixen les frustracions, on hi ha les relacions humanes, on vindrà una situació del risc. És a dir, hem de treballar també el més a prop possible dels escenaris reals. I jo crec que tot això és el que ens aporta Cercles. Res més, gràcies per la paciència i disculpes per haver-me passat una...